Després de 12 anys des de que s'iniciaren les obres, el mes de març s'inaugurava l'Hospital de Llíria, al que estan adscrits els veïns de la Pobla. Un acte que va comptar amb la visita de les màximes autoritats amb el ministre de Sanitat, Alfonso Alonso, el president de la Generalitat i l'arquebisbe de València. L'Hospital de Llíria compta amb 98 habitacions individuals. La meitat d'elles poden convertir-se en dobles si és necessari. Està destinat a 31 municipis de 3 comarques, els Serrans, el Racó d'Ademús i alguns pobles de Camp de Túria amb una població adscrita de 85.000 habitants. El centre té 45 sales de consultes externes, una àrea d'urgències, una unitat d'hospitalització domiciliària i 5 quiròfans. A més, es pot fer així la rehabilitació. També està en marxa el servei d'urgències amb 12 boxes i 17 llits d'observació. L'Hospital de Llíria tindrà 11 especialitats mèdiques, a més de les unitats de curta estància i hospitalització a domicili. També té diferents especialitats quirúrgiques. L'Hospital de Llíria es considera un hospital de proximitat i és complementari a l'Hospital Arnau de Vilanova.